Hola, soc Joan Pau, soc infermer de quiròfan de l'equip de cirurgia oncològica peritoneal. En els propers dies l'intervendrem d'un tumor a la cavitat peritoneal. Com ja l'han explicat els cirurgians, l'objectiu és eliminar tot el tumor i aconseguir una recuperació el més ràpida possible. En aquest vídeo li explicarem el circuit el dia de la seva operació, des que arribi fins que surti del quiròfan. El dia de la intervenció, els celadors aniran a cercar-lo a l'habitació de les 8:15 i el portaran en llitera. Entrarà per aquesta porta i una infermera estirà esperant-lo al control. Després de presentar-se, li farà unes preguntes de comprovació i després, un celador vestit de taronja el durà a quiròfan on l'operarem. Entrarà a quiròfan per aquest passadís. Quan estigui de dins, diferents membres de l'equip el rebran. Aquest és el quiròfan en el que l'operarem. L'equip està format per un anestesista, 4 cirurgians, 3 infermeres i un auxiliar d'enfermeria, per oferir-li la màxima seguretat durant la intervenció. No s'espanti en veure tanta gent. Li posarem una via amb un sedant per disminuir el nervis. L'asseurem a la taula del quiròfan i l'anestesista li posarà un catèter epidural a l'esquena perquè no tingui dolor en despertar. Després es tombarà a la camilla i s'anirà quedant dormida de forma suau i progressiva. La intervenció acostuma a ser llarga, 8 hores més o menys. Per aquest motiu, de les 3 de la tarda, telefonarem a la família per informar-li de com va la cirurgia. Quan acabi la cirurgia, la despertarem i la durem a la unitat de reanimació, on tindrà una vigilància intensiva. Les visites són restringides. Podrà veure l'horari a la porta. Si tot va bé, estarà ja ingressat unes 48 hores. Els metges i les infermeres de reanimació estiran pendents de vostè tota l'estona. Cada dia el vendran a veure els seus metges i l'informaran tant a vostè com a la seva família. No se preocupi, l'acompanyarem durant tot el procés.